Hola, Chalistus. En aquest vídeo de tècnica anem a parlar sobre les escales. I més concretament us ensenyaré uns materials que he creat per a fer la pràctica d'aquestes escales una miqueta més amena i també més completa a l'hora de poder fer més articulacions. Primer de tot, us explicaré per què és tan important treballar escales. Moltes vegades fer escales doncs, ens fa com a pal, perquè volem practicar les cançons que hem de preparar per la setmana que ve i ja està. Però realment, estudiant escales, estem aprofitant molt bé el temps perquè ens ensenyen moltes coses. La primera d'elles. És molt freqüent que en una partitura ens apareguin unes quantes notes seguides, com si fos una escala. Llavors, a l'hora de practicar escales, estem practicant totes les vegades que en qualsevol cançó ens poden aparèixer notes seguides. I tocar notes seguides amb el violoncel o amb qualsevol altre instrument és super, super, super normal en qualsevol cançó i estic quasi segura que en el 95% de totes les cançons hi ha algun lloc on tenim notes seguides. O potser més, 99%. Després, una altra raó. Quan nosaltres volem treballar una cançó i sabem que, per exemple, està en re major, vale? En sabem la tonalitat d'aquella obra. Quan treballem l'escala de la mateixa tonalitat, estem treballant totes les notes que ens poden aparèixer amb aquella peça i, a més, estem practicant el patró de dits que haurem de fer servir amb aquella cançó. Com sabeu, hi ha cançons en les que fem servir pues, 0, 1, 3 i 4, vale? Amb unes altres, per exemple, a la corda re, fem servir 0, 1, 3, 4, però després a la corda la fem servir 0, 1, 2. Vale? I això depèn d'en quina tonalitat estigui la cançó. Llavors, practicant escales, doncs estem practicant totes les cançons realment que estan en aquella tonalitat. Una altra raó, com que tocar escales és relativament fàcil, és una oportunitat que podem tenir per fixar-nos en coses com la qualitat del so, de fer el so més bonic que puguem aconseguir, en l'afinació, escoltar bé totes les notes de l'escala, que soni com una escala major, si estem fent una escala major o una escala menor, que estigui tot molt ben a puesto. També una escala superfàcil aprendre-se-la de memòria. Llavors és una oportunitat que tenim per estudiar davant del mirall, per exemple, i veure si estem passant l'arc correctament. Una altra raó més, i és que sobretot amb els cups d'escales aquests, treballem diferents articulacions d'arc, llavors ens ajuda a agafar soltura amb diferents formes de passar l'arc. I per últim, ens aporta molt bona base per la improvisació i per la creació en general. Quan nosaltres dominem una escala i toquem les notes amb algun ordre diferent, doncs podem improvisar sobre aquella escala i ens sentim molt més lliures de crear una melodia en qualsevol tonalitat. Doncs bé, espero que no us faltin raons per posar-vos a estudiar escales. Llavors, ja que tenim la motivació, anem a començar. Primer us heu de descarregar el PDF que tenim aquí a baix a la descripció, tant les escales com els cups d'escales, vale? Heu de triar els que s'adequin al vostre nivell. Jo he fet per primer, per segon, per tercer i per quart de nivell elemental unes escales diferents. Llavors penseu el curs en el que esteu i descarregueu la fitxa adient al vostre curs. El primer de tot que heu de fer és muntar els cups. Un cup potser ja l'haureu muntat alguna vegada. Teniu un que són de tonalitats i un altre que és dels ritmes i les articulacions. Llavors, retalleu tot, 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 tot. Vigileu de no retallar les pestanyes perquè aquestes són les que després doblegareu i poseu al pegament. I llavors pues, doblegueu, poseu al pegament i tindreu dos cups. Ara, primer de tot, hem d'agafar el cup de la tonalitat, vale? Que és on diu pues, do major, sol major, re menor i diu un número, vale? I tirar-lo a veure quina escala ens toca o bé ens podem saltar aquest pas si el nostre profe ens ha dit mira, aquesta setmana estudia aquesta escala en concret, vale? Si ens han demanat una escala en concret, doncs ja no cal tirar el cub de la tonalitat perquè ja sabem que hem de treballar amb aquella escala. Però si no ens han dit res, doncs podem treballar amb qualsevol tonalitat, vale? I ens haurà tocat una tonalitat. Llavors anem a la fitxa de les escales que teniu les notes escrites i la busquem allà. Llavors el primer que farem serà tocar totes les notes sense ritme per veure quins dits hem de posar. Jo he triat
en aquest cas, la tonalitat de re major, perquè després practicaré una peça que està en re major. Llavors així ja em serveix d'escalfament. Llavors el que faré serà, ja l'he buscat a la fitxa, i diu un 1, vale? En re major 1. Jo ara estic fent servir les de primer de nivell elemental perquè pugueu fer-ho servir d'exemple a tots, vale? Llavors començo i veig. Primer re. Analitzo què és el que he fet i veig que he fet 0, 1, 3, 4 i 0, 1, 3, 4, vale? Les cordes re i la. I ara, pel que fa a les articulacions, us explicaré com fer cada articulació del cub de primer de nivell elemental, vale? El de color blau, que són les blanques, és més o menys el que acabo de fer ara, vale? El que he de fer és fixar-me en el que diu allà, que fa referència a la distribució de l'arc, i diu tot l'arc. Llavors el que faré serà tocar l'escala en blanques comptant fins a 2 i quan digui 2 intentaré que vagi just per la meitat de l'arc. 1, 2, 1, 2, 1, 2 i així, vale? Llavors el que puc fer és posar-me un metrònom a 60, ja el tinc aquí, i ara quan faci el segon clic, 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 he de vigilar de passar tot l'arc. Fixeu, estic tota l'estona mirant el punt de contacte per veure que l'arc ni em pugi ni em baixi. Faré callar el metrònom una miqueta, vale. I així us explico el següent. Vale. Després tenim, farem l'altre blau, que és les dues negres lligades. Vale. Aquí hem de fer, doncs és més o menys igual que l'altre, hem de fer coincidir la segona negra amb el segon clic del metrònom, però serà una nota diferent i així aconseguim una lligadura. Vale. Seria re, mi, fa, sol, sense aturar l'arc al mig. Faig demostració. 3 i... altra, per exemple el rosa, que tenia una blanca i dues negres, vale? Veieu que la blanca hi diu tot, hem de fer igual que el primer que hem fet, i després cada negra, mig i mig. Però com que ho tenim articulat, si us hi fixeu, hi ha un puntet i una ratlla a sobre de cada negra, hem d'articular una miqueta pip i pip, vale? Sense fer staccato del tot, o sigui, no fem... no aixequem l'arc, sinó que el mantenim... cada petit impuls el fem amb el dit índex, d'acord? La blanca serà una nota i les dues negres serà una altra, o sigui, repetirem la nota a cada negra, vale? Anem a veure com sona això. Posem el metrònom i ara ja, 3 i... Thank you.
Molt bé. Llavors ara parem el metrònom una altra vegada i ara només ens falten dos. Bueno, tres en realitat. L'alvocat, que teniu un dibuixat d'un alvocat, si us toca aquest vol dir que us podeu inventar el ritme. O sigui, jo què sé, podeu fer... Vale, però penseu que sigui més o menys el mateix a cada nota. O podeu improvisar lliurement amb aquella escala i així també treballeu la improvisació. Si us en recordeu, el vídeo de l'escalfament màgic vam improvisar sobre l'escala menor harmònica i allà us explico una miqueta més concís com fer-ho. Llavors us deixaré el link aquí baix de l'escalfament màgic perquè ho veieu, vale? Ara passem a una altra articulació i serà la groga, és la dels tresets. Llavors aquí el que hem de fer, fixeu-vos que diu mig arc, serà repetir cada nota fent un treset. El treset jo el penso amb la paraula música. Música, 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 música... Llavors, fixeu-vos que un de cada ens queda un arc avall, dos, tres, i aquest ens queda arc amunt. Un, dos, tres. Vale? Llavors hem de pensar de fer un accent una miqueta per estudiar a cadascuna d'aquestes. Ara ho veureu. Ja poso el metrònom. Llavors, un i... L'articulació és la de color vermell i jo li dic Coca-Cola fresca, però això l'he posat de color vermell, vale? Perquè és fer Coca-Cola fresca, Coca-Cola fresca, en mig arc, a cada nota, vale? Anem a veure com es fa això, també posem el metrònom, 3 i... totes les articulacions per explicar-vos-les, vale? Però vosaltres quan feu l'exercici a casa tireu el cub d'articulació i aquell dia feu només aquella articulació. Llavors després a la llibreta apunteu. Doncs avui he fet l'escala de re major 1 amb l'articulació de Coca-Cola fresca, que és l'última que hem fet, vale? Llavors intenteu que el proper dia quan treballeu escales, si us toca la mateixa articulació que havíeu fet just el dia abans, doncs podeu tornar a tirar el cub perquè no coincidir. O si no estàveu contents del tot de com us havia sortit, doncs podeu tornar-la a fer, cap problema, vale? L'important és enregistrar-ho a la vostra llibreta o agenda d'estudi, escriure exactament què és el que heu fet cada dia, perquè després, a part de que tindreu un record molt bonic, el proper dia veureu, si no us en recordeu, què és el que havíeu fet. I després, a la classe, li ensenyareu al vostre profe i estarà supercontent de veure tot el que heu fet durant la setmana. Llavors, dit això, espero haver-vos animat molt a treballar escales. Aquí a baix teniu les de cada nivell i qualsevol dubte m'ho deixeu als comentaris o m'ho pregunteu directament. Espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu!